són alumnes del curs de pallasso hospitalari que imparteix l'Associació de Nens amb Càncer a la Casa dels Xuclis. Durant 6 hores repartides en 2 sessions, aquests voluntaris i futurs pallassos aprendran sobretot a utilitzar l'humor i la comunicació no verbal per ajudar els nens malalts. Si tu aprens a riure de tu mateix, ja veus a l'altre diferent. I es creen moments de fantasia, de màgia, de molta comunicació, és un parèntesis a tot el que estan vivint i intentar recrear que l'hospital es transformi en una altra cosa durant aquests segons. Durant les classes es combinen les explicacions teòriques amb activitats més expressives per tal que els voluntaris puguin construir la seva identitat personal com a clown. Me gusta el sistema solidario, me gusta los niños. Un médico es importante, mas lo payaso también hace un papel muy importante. Mejora las autodefensas de los niños también. Soy voluntaria y faig el voluntariat allà a Vall d'Hebron y en molts moments he vist a la Sandra passar pel passadís i arrencar un somriure a un nen i simplement per això. Com aquest, l'Escola de Formació de la FANOC també ofereix altres cursos basats en el joc, en el voluntariat envers els nens malalts i en tècniques de relaxació. I tots ells van dirigits a voluntaris de l'àmbit social. I el que intentem oferir en aquests cursos és que tinguin tota una sèrie de recursos i unes eines que ajudin a que el seu dia a dia com a voluntaris a l'entitat pugui aportar la màxima qualitat possible, tant cap a les famílies a qui va dirigir i als nens, com per ells mateixos. Amb aquests cursos i amb una trajectòria de gairebé 30 anys, l'Associació de Nens amb Càncer es consolida com una entitat de referència en l'acompanyament i el suport per millorar la qualitat de vida d'infants amb càncer.